Hola, bona tarda a tothom, a totes. Primer de tot, un orgull i una responsabilitat estar aquí avui a la manifestació contra el racisme i el feixisme. Primer de tot, dir-vos que aquest matí m'he llevat amb com 20 o 30 tuits del partit que abans hem dit, de l'AC, dient-me de tot per donar suport a la manifestació. Per tant, estem en el bon camí, estem en el camí adequat. Sobre un camí, no?, les eleccions al Parlament de Catalunya, també les europees, on també com a observatori estan treballant al Parlament perquè hagués una eina potent, que ara l'haurem de repetir, però a nivell d'Europa també. Dir-vos que per l'Observatori contra la LGTBifòbia és bàsic i essencial que totes les discriminacions no es pot anar en contra del racisme si no es va en contra de la LGTBifòbia i a l'inrevés. Hem d'estar totes unides contra el racisme, el masclisme, la LGTBifòbia. Fa molts pocs mesos, a l'Unitat contra el Racisme, CATI, Plataforma Trans, Porto la Bandera, van fer tota una campanya en contra del discurs d'odi. Aquí, a la nostra mateixa ciutat, una personatge que no vol dir el seu nom, li van donar l'honor de fer el manifest. Després vam veure com pel 8 de març feien dels tractats més transfòbics que hem vist. Ens sobren raons moltíssimes per sortir avui al carrer, però sobretot per tindre molt clar que no podem anar separades. S'ha d'anar en contra del racisme, del masclisme, de la LGTBifòbia i fer front a l'odi i al feixisme. El micro de él.